Soc Maria Pilar Solaz i soc la presidenta de Cabem Tots. És una associació d'Aldaia sense ànim de lucre i hem participat així en unes jornades que s'han organitzat en Aldaia per a conèixer unes associacions en necessitats especials i donar a conèixer a la població perquè ens ajude un poquet al reconeixement que necessitem i que participen un poquet en la col·laboració econòmica que també se necessita en aquests dies. Les jornades consisteixen en... Ha vingut un grup de música, ha vingut un mago per animar els xiquets, hem fet cada associació uns tallers, cada un exposant un poquet la problemàtica que té cada una o les necessitats que tenim. El mercat ha participat molt perquè han ajudat, pràcticament han sigut ells els promotors i ens han ajudat a organitzar-ho i nosaltres hem tingut que estar així a les ordes perquè ells són els experts en aquestes coses, no? Ells ens han cedit hem fet 2 cassolades d'arròs fes alcinats, hem comptat en la participació d'algun puesto i res, hem passat així un dia en família i molt a gust, s'hem conegut nosaltres, que entre nosaltres també no se coneixíem, i res, hem passat un dia estupendo. Les associacions que hem participat ha sigut Espai, que és una associació de València, l'Associació del Càncer d'Aldaia, nosaltres que som Cabem Tots, després està ACIPSA i el Mercat. Tenim que agrair també a l'Ajuntament que ens ha cedit l'espai, per supost, ens ha cedit també les carpes, les taules, les cadires i sempre està també ahí pendent de les coses que necessitem. Hem fet també una recollida de xogues solidària que tenim ahí en l'escenari per a aquests Nadals, que no tenen recursos, un poquet distribuir entre la gent més necessita.